Hola xiquets i xiquetes, benvinguts a l'Escola de Música Manuel Latour. Un any més estem ja tots preparats per a poder començar el curs. Veniu amb mi i vos conto més coses. Bé, en esta zona anem a reunir-nos per a que el mestre pugui vindre a replegar-nos i pujarem a les classes. Mireu, estos cercles que tenim aquí de color verd seran els de Bressol 3. Els cercles negres seran per a Jardí 3. I així tenim el Jardí 2, que serà cercle roig, i després el Jardí 1 en el cercle blau. I què passarà si plou i no podem estar així esperant? Doncs no passa res, entrarem per la porta principal i ens esperarem a que baixi el mestre a buscar-nos. La resta d'alumnat passaran directament per aquesta porta i Ximo, el nostre company, prendrà la temperatura i farem la higiene de mans i de sabates. Una volta que ja estem dins i hem passat el control de la neteja de mans, de temperatura i de sabates, hem d'anar en compte per a seguir les indicacions de l'escala. Seguirem la fletxa roja per a pujar i la fletxa blava per a baixar. Recordeu que l'ús de la mascareta és obligatori en tot cas mentre estem dins del centre, excepte alumnat de 0-1, 1-2 i 2-3. En acabar la nostra classe, eixirem per aquesta porta i els pares ens esperaran ací per a replegar-nos.